Pneumàtic Soler. Reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida. Canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes. Situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. L'Escola Can Salvi ha dut a terme una nova edició de cursa solidària. En benefici de l'associació Amor pels Animals Maria Adams, i bueno, és una cursa que implica tota l'escola, des de cicle superior fins a totes les famílies. Aquesta cursa està vinculada a un projecte de sisè. Aquesta cursa està vinculada a un projecte que es fa a sisè, que és Dona un cop de mà, on els alumnes escolleixen quina és l'associació en la que volen col·laborar o a la que volen destinar els diners que es recaptin a la cursa. Es fan altres activitats que també són paral·leles. Amb un preu molt assequible. La cursa per cada participant s'han recollit 2 euros, que són 2 euros simbòlics. Ha aconseguit al voltant de 350 euros i els diners recaptats es portaran a l'associació animalista en un termini de 2-3 setmanes. Pues ya lo sabes, cuando te pregunten cómo te has enterado, tenlo claro. Di por San Andreu Televisió.